Activitat número 5. Has seleccionat els teus objectius per enguany, n'has destriat 4. El teu focus està en aquests 4 objectius. Te'ls llegeixes cada matí, estàs introduint en la teva ment aquesta informació, i estàs recordant el que és important, i això fa que allò en què posem focus, allò pren energia i allò es fa gran en la nostra vida. Per tant, si mantenim aquest hàbit cada dia, experimentarem un canvi intern. Ens hem donat 30 raons per les quals ens mereixem aquest objectiu. Estem convencent a la nostra ment inconscient de que sí el volem assolir, de que sí és possible i de que sí ens el mereixem. Per tant, ens estem transformant interiorment, estem transformant el nostre estat intern, estem transformant la nostra manera de processar inconscientment, estem canviant aquests automatismes, ens estem reprogramant. L'activitat número 5 consisteix en escriure 10 raons per les quals encara no has assolit aquests objectius. Com és que encara no has assolit aquests objectius? Com és que no ho vas aconseguir l'any passat o fa 2 anys? O com és que encara no s'han manifestat? Escriu amb tranquil·litat, escoltant-te, 10 raons per les quals encara no has assolit aquests objectius. Per quina raó encara no has corregut una marató, per quina raó no has escrit el llibre, per quina raó no peses 55 quilos, per quina raó no estàs fent X cosa, per quina raó no ets feliç, per quina raó no has aconseguit allò que tant desitges. Escriu, et faràs conscient de quines han estat fins ara les teves limitacions, les teves pors, els teus dubtes, les teves incerteses, tot allò que t'ha limitat a assolir els teus objectius. Te'n faràs conscient, ho trauràs a la llum i això et donarà pistes, evidències de què pots canviar per assolir-los ara. Evidentment hi haurà una transformació interna, evidentment tindràs una informació que t'estarà dient amb quina persona t'has de convertir, és a dir, què has de canviar per assolir-los. I fer-nos conscient d'això és un gran pas, perquè quan ens adonem del que hem de canviar només veiem que al final és un estat intern, que ens hem de transformar interiorment. Escriu aquestes 10 raons per les quals no has assolit encara els teus objectius i veuràs que et dona una gran informació sobre tu mateix o sobre tu mateixa i et dona grans pistes, senyals evidents de què és allò que has de canviar per, ara sí, definitivament, assolir-los.